per tenir el que nosaltres enteníem que responia a la majoria actual del Parlament, que era aquesta presidència del Parlament i aquesta mesa progressista, evidentment també antirepressiva, i que garantís tots els drets dels diputats i diputades. I en aquest cas, doncs, també lamentar que Esquerra Republicana i la CUP han preferit no, que la presidència del Parlament la tingui un partit conservador, la tingui un partit de dretes, la tingui Junts per Catalunya. Com us deia, nosaltres hem treballat fins al darrer minut, fins aquest mateix matí, per garantir el que us deia, una presidència d'esquerres, una presidència antirepressiva i una presidència que garantís els drets a tots els diputats i diputades. I ha estat Esquerra Republicana qui ha renunciat a aquesta presidència i ha decidit pactar amb Junts per Catalunya perquè Esquerra Republicana, si hagués volgut, tenia els vots necessaris per obtenir la presidència del Parlament, en aquest cas, evidentment també comptant amb els nostres suports. Um, I nosaltres també entenem que un Parlament d'esquerres, i tenim un Parlament d'esquerres, el que no té cap sentit és que peti qui peti acabi de president del Parlament algú de Convergència, algú de Junts. És el que sembla que indefectivament acaba passant en aquest país malgrat tinguem una majoria d'esquerres. És la presidència, a més de fet nosaltres també li vam traslladar que compartíem no? que, que havia de ser també una mesa d'esquerres o una presidència d'esquerres que fos també clarament antirepressiva, crec que evidentment no, a, si comptava amb el nostre suport crec que no es pot, no es pot discutir això i evidentment també que garantís el dret, no, el dret a vot de tots els diputats i diputades, no, bueno, jo crec que amb això també nosaltres estem d'acord i fins i tot no, vam, vam explorar fórmules això per fer-ho per fer-ho possible i per, per garantir-ho per tant sincerament vull dir, no, no, no passa res és així espero que no, no reproduïm el mateix guió no a les properes setmanes però Esquerra que republicana ha renunciat a la presidència del parlament perquè ha preferit que la presidència del parlament la tingués junts per Catalunya no n'hi ha més no? i per tant vull dir les coses són com són i, i no passa res, però vull dir que crec que val la pena que les expliquem així. És a dir, havia la possibilitat que Esquerra Republicana tingués la presidència del Parlament? Sí. Jo el que no puc entendre és per què Esquerra Republicana i la CUP han tornat a preferir no, un acord amb Junts per Catalunya, a més a més, quan Esquerra Republicana podia tenir la presidència al Parlament.